fos que els altres, o el capó santíssim, el mestre vehement ja l'us conforta, i amb viu ardor de Crist la fe els inflama. Estau amb mi, barons. La serp cruenta als ministres de Déu crida suplici. No ens aterri la mort, prop és la palma. Cornèlia! Cornèlia! Que n'és d'acollidora la vostra casa. M'agrada molt, de debò. Gràcies, Agnès. Ara, pots ben creure que Aureli n'és l'únic responsable. És molt primirat per la casa i sensible pel món que l'envolta. El seu caràcter, fort, rude i disciplinat, amaga un cor tendre, capaç de commoure's pels més insignificants detalls de la vida. Darrere el soldat s'amaga l'infant. És gratificant sentir que encara existeix espai per la tendresa en una època tan difícil com la que ens toca viure. T'has adonat que alguna cosa està passant dins la nostra societat? És una malaltia o el símptoma d'un món que inevitablement està canviant? Sigui com sigui, espero un món millor pels nostres fills. Ai, els nostres fills. Moltes vegades m'he parat a pensar si valia la pena tenir-los per deixar-los en un món com aquest, on regna tanta intolerància, on la diversitat es converteix en diferència i la llibertat està sotmesa a la uniformitat del poder absolut. M'assalten tants temors imaginar que puguin patir, que la desgràcia s'apoderi d'ells. Però després penso que d'alguna manera tots som instruments de Déu, canalitzadors del seu poder de transmetre el preciós do de la vida. I llavors tot ho relativitzo. Si la vida serveix per transformar la vida, res no es pot perdre. Tot el que emana de Déu ha de ser recuperat per Déu. Just és, doncs, que apostem definitivament per l'esperança. Vull pensar que això és d'aquesta manera. No en va, aquesta és una part de la nostra fe. Però quan veig incidents com els d'aquest matí, tremolo només de pensar si seré capaç de suportar la pressió de la por. T'has assabentat de més coses? Sí, pel que sembla, un dels escamots que passejava per la ciutat va voler entrar a casa de Liquín i Líbia. Per sort, uns veïns van sortir a la seva defensa. Júlia! Cornèlia! Júlia, què passa? Tranquil·litza't! Agnès! El que us he d'explicar destrossarà els vostres cors. El meu pare ha ordenat que aquesta nit tingui un fructuós auguri eulogi. Farà que abjurin de la seva fe i adorin l'emperador, cosa que ells no consentiran. I això serà la seva sentència. Déu meu i senyor meu, què dius ara, Júlia? Has intentat dissuadir-lo? I tant, no tan sols jo, també Babiló i Migdoni. No ha servit per a res. Només ha servit perquè s'irrités més. Ha dit que menysprea que casa seva sigui un niu infecte de cristians. Ho sap, Aureli, això? Sí, me l'he trobat quan venia cap aquí. Que estrany, no me n'ha dit res. No haurà tingut temps de fer-ho. Fa poc s'ha trobat amb Fèlix, amb Babiló i amb Migdoni. Pel que es veu, han elaborat una estratègia per fer fugir els preveres de la ciutat. Creuen que Fructuós, Auguri i Eulogi no cediran a aquesta pretensió. Pensen pressionar-los a la celebració de la missa a casa seva. Espero que ho aconsegueixin. Però de moment hem de guardar silenci. La comunitat no ha de trobar un ambient de preocupació en aquests moments. Deixem Aureli i els altres que facin el possible per salvar-los.